Bé, doncs seguim. Ara també parlem d'aplicacions de realitat virtual immersiva en salut mental. Entenem la realitat virtual com un sistema tecnològic que pretén simular les percepcions sensorials de manera que l'usuari les prengui com a reals. Per això es defineix el virtual com una cosa que percebem però que no es correspon amb la realitat en aquest espai-temps. Si volem que un usuari percebi alguna cosa virtual com real, necessitarem una interfície que el simuli en temps real i li permeti interaccionar amb ell a través de múltiples canals sensorials, la visió, l'audició, el tacte, l'olor i el gust. Ens acompanya el Frank de l'Àguila, ell és CEO de Synaptics. Hola, Frank. Hola, un plaer. De fet, ja va estar amb nosaltres a l'anterior temporada. Sí. Explica'ns una mica què és això de la realitat virtual immersiva. És crear escenes interactives que es visualitzen amb unes ulleres especials i que el que aconseguim és que la ment percebi una cosa que no és real com a real. Vale? I això es pot fer de dues maneres. Una, amb desenvolupament informàtic, és a dir, creant objectes, escenaris, animacions, personatges, com si fossin jocs, amb 2D, però programats d'una certa manera diferent, perquè crea aquesta immersivitat i que la ment percebi que no és, que és real, però que és real quan no és real, ¿vale? I una altra manera és, per exemple, tenim aquest estudi, podem agafar càmeres i gravar això en 360 graus, ¿vale? amb unes càmeres, amb 7 càmeres GoPro, que ho fem nosaltres, ¿vale? Gravar això, agafar les ulleres i que la gent senti que està dins veient aquest programa, com se senti partícip d'aquest programa amb aquestes aplicacions. Hi ha dues maneres, ¿vale? Amb gravació de vídeo i amb desenvolupament de jocs. Perquè dius tipus amb GoPros i tal, però quins dispositius necessitem per fer això? Perquè entenc que no serà així. Necessitem únicament un mòbil, on fem... Un smartphone? Un smartphone, on carreguem l'aplicació, la fiquem dintre d'unes ulleres, que poden ser de dos tipus, ¿vale? Unes ulleres que són més sofisticades, com per exemple una Samsung Gear, ¿vale? Que es fiquen les ulleres dintre de les ulleres i te'ls poses als ulls, d'acord? I, bueno, és una aplicació interactiva per una determinada aplicació. I després hi ha altres ulleres més barates, que són de cartó, que es diu les cartó cardboard, i pots utilitzar qualsevol mòbil. Vale? De fet, les tens aquí sobre la taula. Sí. Bastant interessant. Les de cartró les veig, són així de cartró normal i tenen com us diria, com una lupa. Tenen dues lents. Sí? Les penjaré al Twitter, perquè la gent les vegi. Això ve pla i tu te les muntes. I pots utilitzar qualsevol mòbil. I el poses dins. I el poses dins i te'ls fiques als ulls. Vale? I les altres que són més guais? Més sofisticades o més funcionen amb un cert telèfon. Que és un iPhone? No, un Samsung. Ah, mira que raro. Funcionen amb Samsung S6 o aquestes només funcionen amb Samsung S6. Hi ha altres ulleres que funcionen amb un Note 4. I aquestes porten un hardware dins que fan que l'experiència sigui més immersiva i més potent. Vale. O sigui, encara estàs més dins d'aquella realitat virtual, no? Sí, per exemple, aquestes ulleres valen 99 euros. Bueno, tampoc són tan cares. Sí, però després el mòbil té que ser el S6, que val 500 euros. Vale? Això està més orientat a professionals. Vale. I després tenim les cardboard, que són de cartró, que tu les muntes tu, i aquestes valen 10 euros, de 3 a 10 euros. Vale? I pots utilitzar-les amb qualsevol mòbil. I on no es compra això? Això es pot comprar, nosaltres venem aquestes tipus d'ulleres en publicitat, la que vulgui. Vale? I aquestes es compren per exemple, Corte Inglés o altres.